Bon ami, ich bin den Gruß. Espero que algo se conecta. Gracias por el aplaudiment. Avui no toco. Comencem? Teniu ganes? Sí. Molt bé. L'any passat, ja sabeu, vam celebrar el 20è aniversari de l'any festival. Jo diria, ara entrem a la tercera dècada. Llavors, seran els anys 21 fins al 30. Si Déu vol. Doncs, a l'entrada, he vist entrar a diverses persones que em recordo a la perfecció que l'any 2002 ja hi eren aquí. I s'han fet molt amics nostres i al revés, que volia que aquest festival. Qui hauria pensat que arribaríem on hem arribat? Que la ciutat de Solsona i la comarca del Solsonès es convertiria en una ciutat puntera de la formació dels millors joves talents de la música clàssica a escala internacional. I doncs avui, un altre cop, aquí estan presents alumnes, uns 110 alumnes procedents de 22 països i de 4 continents. Tots han vingut a Solsona, perquè saben que Solsona s'ha fet molt bé la música clàssica a l'estiu. I a més a més, Solsona és molt bonic. Doncs aquests joves venen de molts països diferents. És normal pensar que ens venen alumnes de França, que ens venen alumnes d'Anglaterra, d'Alemanya, naturalment d'Espanya, però també us pot interessar que tenim alumnes de països com és Iran, Armènia, Brasil, uns països realment exòtics que costa arribar aquí a Solsona. Aquí hi són, avui i durant les properes 3 setmanes. Tots ells i els nostres professors tenen moltíssimes ganes de fer-los gaudir del seu art, del seu virtuosisme i de la seva musicalitat. I és per això que han preparat la sèrie dels 40 concerts que oferirem en les properes 3 setmanes. Són concerts com avui, en el format clàssic, a sales, a les esglésies. També són els molt populars concerts al carrer, que tindreu dues setmanes de concerts al carrer davant de la catedral, i també fem els concerts, com bé sabeu, que anem a llocs on viu gent que, per la raó que sigui, no poden ocupar-se amb d'altres, doncs estic parlant de residències de tercera realitat, d'hospitals o de centres de discapacitats. També hi anirem a veure a ells i fer música per a ells. És clar, a tots els concerts vosaltres no podeu anar, però us recomano, aneu a molts, perquè després jo no vull veure cares llargues que em diuen, ai, jo m'ho recordo que el concert d'ahir va ser tan bonic i jo ens he perdut. Per tant, en aquest llibre teniu tota la informació, tots els indrets i la programació, i mireu bé i veniu al màxim de concerts que vulgueu. Jo voldria dir, esclar, fer un instrument d'aquesta dimensió necessita recolzament. I per això voldria agrair de tot cor tot el recolzament de totes les administracions dels ajuntaments implicats. Volia fer una menció molt especial a l'associació Amics de l'Art de l'Aix dels Estats Units, que amb la seva aportació ajuden a moltíssims joves alumnes que aquí amb beques que no estaria en condicions de venir aquí, fins i tot aquest any ha aportat alguna cosa generosament al projecte de la restauració de l'obra de la catedral. Moltíssimes gràcies des d'Europa a Amèrica als nostres esponsors. Gaire. No vull parlar més perquè vull deixar l'escenari de la música. La música és el nostre llenguatge. Avui ens espera un concert presentat per 5 professors i 4 alumnes ja, el primer dia, amb 3 intervencions, crec, molt boniques. I res més, us desitjo que oblideu d'aquest concert i ens veiem durant totes aquestes 3 setmanes. Moltes gràcies.
Thank you.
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 Thank you.